La Vall. Què dir d'aquest racó de Catalunya tan excepcional que no s'hagi dit encara? El sol fet que els locals la coneguem com la Vall ja descriu el seu fet singular. No ens cal dir la Vall d'en Bas. I és que si algú s'imagina una vall bucòlica, fotogènica, fèrtil, rural, envoltada de muntanyes amb aigua abundant, fonts, pobles de postal i emmarcada amb el perfil majestuós del Puig Sacalm, s'imagina sens dubte la nostra vall, la Vall d'en Bas. Els forasters podrien dir que és l'única vall de la Garrotxa, però no. A la Garrotxa hi ha altres valls, altres rius, altres boscos, altres pobles, tots ells magnífics. Però per alguna cosa la vall és la Vall d'en Bas. Terra agrícola i rural per excel·lència, ha estat una vall aïllada i particular, on la història ha passat com passa per tot arreu, deixant unes tradicions i una manera de fer ben particular. Però si anem més enllà de la forma i mirem el fons, la gent, les il·lusions i els sentiments, les emocions i esperances, les famílies que hi han viscut i han treballat, quins rostres protagonitzen la història de la vall? Vosaltres, que vau posar la vall en els llibres d'història. Vosaltres, que vareu fer comunitat i organitzar festes i aplecs. Vosaltres, que vareu ser escollits pel poble. Vosaltres, que vau defensar la vall i vareu pensar en les noves generacions. Vosaltres, que dalleu als camps i feu de la tradició una festa. Vosaltres, que feu cuina local. Vosaltres, que sou ambaixadors de la vall. Vosaltres, que viviu del territori i amb el vostre treball en definiu el paisatge. Vosaltres, que potencieu l'esport. Vosaltres, que voleu democratitzar la política i fer una vall millor. I vosaltres, no sou rostres de la història? La dona potser malauradament ha estat molts anys sumisa del que me deia el meu home, el que deien els sogres, el que deien els pares, i per tant hi ha hagut, diríem, una submissió molt important a la pròpia família i a la pròpia societat. I jo crec que aquest és el gran problema, aquesta poca seguretat sovint que tenen les dones d'elles mateixes enfront la societat. Allò de pensar jo no ho sabré fer, jo no sé res, jo no sóc ningú. Bé, això és una característica que tenim moltes dones, i que fa que siguem invisibles molt sovint al món de la política, al món social, al món econòmic, aquesta poca presència en el món públic de la dona. I jo crec que és una por estranya que portem immerses a causa, diríem, del pes de la història i de la societat. Vostè ho va decidir, treballar de pagesa, o va venir d'una... Treballar a la fàbrica mai. Jo he estat pagesa. Pagesa. I bé, després també vaig treballar per diverses empreses, fent pàgines web o projectes de disseny. I al cap dels anys vaig decidir, com ja era autònoma, donar-me d'alta una segona activitat i poder exercir aquesta activitat a casa meva. Així em permetia portar una mica les dues feines. La meva família va decidir formar-me i posar-ho tot perquè em pogués formar. Vaig treballar fins que em vaig casar allà. Llavors vaig tenir la sort, que quan em vaig casar i vaig venir aquí en Bas, doncs hi havia una fàbrica, una noia del despatx es casava, i esclar, vaig anar a ocupar el lloc d'aquella noia. Qui la va fer anar a cosir o a aprendre l'ofici? Va ser una decisió dels seus pares, doncs? Sí. Els meus pares, a mi m'hagués molt estudiar per cirurgià. Sí, perquè el meu oncle també havia ser mestre i està molts anys director del Malavia, el senyor Rodeja. Tinc una cosina mestra, estem molt envoltats. I tornaria a fer el mateix? De feina, d'ofici, o de deixar el seu ofici per si ara hagués de tornar a començar? En unes altres circumstàncies poder sí, però ja m'agradava, la peluqueria. Ja m'agradava molt. Fins a 36 anys jo era una noia que mai havia tocat res de pagès, però després m'hi vaig incorporar i ja tenia ganes de fer-ho també.
Van veure que jo volia estudiar, doncs me van recolzar i vaig poder estudiar. Sí que jo intentava treballar els estius, els setembres, per poder-me pagar, no tot, però una part de la carrera. Jo sempre al món de la perruqueria m'ha encantat. Tinc antecedents de part del meu avi, ja eren perruquers, i suposo que això me va passar a mi. O sigui, jo vaig fer magisteri, jo volia continuar estudiant, que vas a casa meva m'han dit, maca, fins aquí hem arribat ara tu mateixa. I després ja, als 25 anys, quan vaig casar, doncs ja va estar, vaig acabar pagès. I quan va acabar l'escola? Com vaig acabar l'escola a Pagès. A Pagès. A casa meva de Pagès i... Vaig venir que tenia 21 anys, molt joveneta. En aquella època les coses anaven així molt joves totes per poder-se casar i poder independitzar. Bueno, en fi, anar amb la companyia que precisaves, no? I llavors el que no vaig fer és de dir, doncs ara jo m'examino, perquè en aquella època era diferent. En aquella època ja... O sigui, les noies o es havien de fer monja o es havien de casar. I quan vaig tenir 13 anys, doncs ja es va acabar anar a l'escola. I llavors ja em vaig posar a treballar a casa meva, que tenien la carnisseria, llavors una empresa de carn, i bueno, jo sempre només tenia il·lusió de l'art. No m'agradava, no, i me va saber greu de tancar i encara ara ja poder no, perquè ja tinc tants anys, però he de tornar a obrir, Vaig venir aquí perquè bueno, jo he estiuejat tota la vida aquí en aquesta casa i vaig estudiar veterinària i després de la carrera vaig estar 3 anys treballant en vaques de llet. I mentre estava treballant, els masovers que hi havia aquí a Pujar al Riu van decidir, es jubilaven i ens van comunicar que plegaven. Durant aquest temps jo ho vaig estar reflexionant i els vaig proposar a la família d'agafar jo l'explotació i tirar-la endavant. Jo quan vaig començar, era allò, i una noia sola, perquè clar, vaig començar tota sola, la meva parella seguia treballant fora i, la gent s'ho mirava amb cert escepticisme. Les dones, doncs, eren presents a les explotacions, treballaven a les explotacions, però elles fins i tot no eren conscients del seu treball productiu a les explotacions. Elles sempre deien, i encara algunes diuen, jo ajudo el meu home, i amb aquesta ajuda no interpreten que són bàsiques perquè pugui funcionar una explotació agrària familiar, i perquè pugui funcionar, diríem, el món agrari català, i gairebé diria, doncs, en Europa, l'Europa occidental. Era treballar i treballar. S'aixecaven, com deia els bous, per poder anar a llaurar a les 6 del matí. No, a les 4 s'aixecaven. Començaves a les 8 del matí, a les 12 plegaves, a les 2 tornaves, i vas a les 7 del vespre plegaves. A pagès no s'ho pot imaginar, no l'enganyo pas. Ara, no ens queixàvem. Anaven a matar el porc, a mi no m'hi deixaven anar, això. Jo recordo al dematí sentir els crits del porc quan el mataven, no? Que és bastant esgarrifós, era el habitual, normal, però ara tu penses i... Penses que no t'hi deixaven anar perquè eres petita o perquè eres una noia, una nena? No sé, potser les dues coses. Perquè jo només la meva il·lusió era treballar. Jo a 14 anys el meu pare em va posar en una empresa de gènere de punt, va dir, moveu-la, si no hi ha un paquet d'assegur jo, però no me van assegurar de seguida i m'hi vaig estar fins que em vaig casar als 25 anys. Parlàvem també del taller de si s'estava assegurada o no s'estava assegurada, no s'estava assegurada. Això no existia. Aquí m'hagués agradat viatjar i córrer. Amb aquesta classe de feina ja et quedes limitat. És ara que tothom ho fa igualment. Dius, mira, doncs tanques i fas vacances. Però nosaltres quan vam fer vacances ja era tard. Ja no... Perquè no feien vacances. No havíem fet mai vacances. I sou? Sí,
Si la sogra em donava per comprar-me unes mitges o per comprar-me un vestit, ben contenta, i si no... Hi havia diversos fets que provocaven la invisibilitat, no? Un era que la majoria de les explotacions agràries eren transferides patrimonialment via masculina, per tant ella era sempre la sobrevinguda a les explotacions agràries. El fet de ser sobrevinguda crea un paper sumís a la pròpia explotació, jo diria no només en el seu propi home, sinó també sumís a l'estructura familiar de les explotacions agràries. Abans eren explotacions on hi vivien moltes generacions. Hi vivien els avis, a vegades encara hi havia la tia, la besàvia, etc. El matrimoni nouvingut i després els fills i les filles. Per tant, el paper sumís de la dona era fortíssim, no? Perquè a què es dedicava quan va venir aquí? Quan vaig venir aquí havia parat una peluqueria. Ja feia 2 o 3 anys que la tenia. Però mira, va poder més. Llavors, l'estimació i l'enamorament i tot plegat, que no pas llavors l'ofici que jo tenia. I això que m'agradava molt. I després vas plegar de la fàbrica? Sí, en aquests 5 anys, doncs llavors vaig casar i vaig tenir 2 fills. I llavors va arribar un moment que vaig pensar, guaita, doncs si el meu home necessita ajuda a la granja i si vas a treballar tot el dia fora amb 2 fills, també vaig pensar que potser seria millor que em quedés a casa i ajudar amb ell, que també necessitava un cop de mà. Això devia ser casa meu, que em devien dir, guaita, pots anar a cosir un lot? I no, això... Jo, però guiada segurament pels meus pares. Tot el tema de papers, d'haver d'anar a notaris, de totes aquestes coses, sempre se n'encarregava el seu pare o després el seu home? Sí, però no sé, això sí, el meu home se'n cuidava sense mus. Sí. Inclús en temes de la botiga? Molt la meva sogra. Al principi el meu pare, però llavors el meu pare també es va anar fent gran i ho va anar delegant amb el meu germà. Primer ho havia portat el meu avi, que era el pare de la meva mare. Ho va delegar amb l'home de la meva mare, el meu pare, i després el meu pare amb el meu germà. Mai. Això és una cosa que no. No, el meu home sempre, jo no. No, jo el camp i coses així, diguem del que jo veia i d'allò, però jo he de dir això més o menys al meu home. Ell sí que li podia explicar de la parcel·lària, però jo no... Jo veia que, hi havien partit i això, però jo dels papers i tot això no. I crec que el fet de les transmissions patrimonials han influït i, per tant, diríem, abans les dones no assolien el paper, entre cometes, de mestresses, fins que no es moria l'avi, no passés en el fill o filla, normalment via masculina, el fill. Després hi havia tots els problemes de les legítimes dels altres. Per tant, sentir-te teva a l'explotació era molt tardanament, vull dir, era 60, 70 anys, hi havia que encara no tenien l'explotació amb nom seu, sinó que era dels pares, dels seus pares. Per tant, el paper sumís de la dona era fortíssim, no? Però sí que en el cas de les explotacions això agreujava la invisibilitat de la dona al món pagès. Una cançó vull cantar, que fa anys que n'és dictada, de les noies del Maió, d'aquelles que en són galanes. N'han baixat a espigolar una fresca matinada, quan és l'hora de l'esmorzar, en replega les manades. Una diu que en té 9, l'altra 15 desitjades. L'altra diu que no en té cap, perquè les hi han robades, a darrere un gavió. A plorar se n'és posada, de què ploreu, oh dolç amor, de què esteu tan desolada. També en tinc de plorar jo, que m'han robat les manades. No en ploreu, oh dolç amor, jo us en donaré una garba. Si d'això no en teniu prou, neus en el graner de casa. Si d'això no en teniu prou, em veniu per jo a casa. Bé, ara jo crec que el món rural ha canviat, perquè, com tu saps, doncs avui el món rural és molt heterogeni. Gairebé aviat deixarà de ser rural en el sentit de produccions rurals,
per passar a ser un espai d'oci, un de paisatge, de turisme. Per tant, diríem, el que és allò, el que en teníem abans com a món rural, que era un lloc de producció d'aliments, va minvant, i per tant avui és molt més un lloc gairebé de serveis. El fet que sigui un lloc de serveis, aquí trobem una gran diversitat de situacions de les dones. Jo diria que la dona avui, la dona del món rural, no se sent una dona rural, més aviat ho desprecia, no entén rural com, ui, és un pagès, i la connotació pagès o pagesa va vinculat a un fet cultural, no una professió, sinó que és una connotació despectiva, ui, per què li hem donat aquesta connotació, sembles un pagès, sembles una pagesa, Les dones del món rural avui fugen de dir jo soc rural, no, jo soc urbana. Efectivament, el que és la vida de les formes urbanes han penetrat per tot arreu. Avui no hi ha cap diferència entre una dona que viu a Ridaura, que viu a la Vall d'en Bas, o una dona que viu a Girona i fins i tot jo diria que viu a Barcelona. Quan ens vam instal·lar aquí va ser, hem de tenir alguna mena de connexió amb internet perquè ja estàs prou aïllat perquè estàs lluny i perquè la feina t'implica moltes hores, almenys que puguem estar una mica connectats. I tenim, això sí, és connexió via satèl·lit, perquè aquí via telèfon no arriba. La idea és ara que serem dos els que hem de viure de l'explotació, és crear una pàgina web per poder-nos promocionar, perquè fins ara és el boca-orella. Vam començar amics i família i es va estenent la xarxa, però la idea és poder fer una pàgina web perquè poder-te donar a conèixer fora del teu entorn més intern. Coure, i concretament allà, a la zona on ara hi ha la cuina, allà hi havia el perol, que els meus pares encenien el foc i comien les botifarres i tot això. Allà era la zona on els meus pares obraven tot el que era el gra dels porcs, i sempre t'ensenyen després la volta i tot allò era una cort de porcs. Eren parideres de porcs. I ha canviat molt, no té res a veure amb el que era. Però tu professionalment decideixes fer una altra cosa. Jo vaig estudiar el que tocava, l'ESO, i després havia de triar, vaig decidir un batxillerat artístic, i quan vaig triar el batxillerat artístic, que tampoc tenia molt clar ben bé què fer, vaig decidir quedar-me a Belles Arts i vaig fer disseny gràfic. Quan vaig acabar disseny gràfic, vaig decidir fer fotografia artística. Tot això compaginat amb el camp, perquè des dels 18 anys que soc autònoma i anava al camp a conrear, a ajudar el meu pare. Jo, per almenys, tot el temps que jo vaig ser de pagès, les dones treballaven a remenar bales, el que fos. La dona mai ha estat reconeguda la feina que fa, per mi, perquè no sé, perquè la dona treballa i no es veu la feina d'una dona. Treballa les coses i ningú dona importància d'una dona. I la prova és que els avanços en igualtat d'oportunitats i en similitud d'avantatges entre home i dona encara ara no s'han salvat. Des de fa poc més de 100 anys el sufragi universal per a les dones, que sembla mentida ara, que no poguessin votar ara, han hagut avenços? Sí. N'hi ha hagut prous? No. M'aporten fato, m'ajuden, m'aporten fato, a veure què em falta,
Què faria vostè si no tingués filles ara mateix? Què faria? Ja seria mort. De la manera que em porten, jo ja no seria pas aquí. Sí, ja s'ha anat arreglant i s'ha anat, diguem-ne, s'han reduït les distàncies, però bé, si tu mateix ho mires, doncs veuràs que moltes coses hi ha homes i no hi ha dones. A casa estem organitzats i ens repartim la feina, els dos treballem a fora i llavors les feines dintre la casa la repartim. Tenim un pacte, diguem-ne, no escrit, però que complim i les feines van repartides. Sí, la meva dona se'n cuida més dels fills i també dels pares. No puc contestar a veure per què, no ho sé. A veure per què no han reconegut la feina que fan les dones. Perquè ja dic que és el puntal principal de la casa. Però de tota manera sempre la dona és la que es cuida de tot. Jo per mi és el que... El motor d'una casa, si una dona va bé, va bé. No ho sé. No ho sé, jo per mi tampoc no sé com explicar-ho. Com que ho portaven sempre els homes, les coses, això, l'Ajuntament, i ara a l'Ajuntament, si hi havia concejals que fos, tot eren homes. La dona no comptava, no comptava la dona. Però, curiosament, suposo que condiciona molt el tema de les maternitats, dels permisos i aquestes coses, que fa que es quarti, potser, que la dona pugui avançar en endavant. Crec que hi ha molt camí a recórrer encara. Jo crec que ho ha estat sempre, el pilar bàsic de la família ho ha estat sempre, perquè, diguem, a veure, l'explotació hi ha la part productiva, i la part, diríem, domèstica, improductiva, que en diguem, que és tenir cura de... Aquí què passa? Que amb una explotació sol barrejar, sobretot si vius a la pròpia explotació, tot això es barreja, no? No saps quan comença una i acaba l'altra. Clar, una dona de pagès que s'aixeca al dematí fins que va a dormir va barrejant les dues feines, no? Perquè estan en la mateixa explotació. Això a vegades passava abans a les botigues petites, no? Que tenien el colmado baix, pujaven i baixaven escales tot el dia, per tant es barrejava. La invisibilitat era més alta. Jo crec que ara hi ha menys invisibilitat perquè les dones es fan més visibles. Ara, això no vol dir de cap manera que reparteixin les tasques. Vaig tenir el carnet quan vaig arribar aquí al ball. Quan vaig tenir la Patrícia no, que no tenia, però quan vaig tenir el Joan sí, llavors me'l vaig treure. Tenia 31 anys. Anaven a l'escola, però després feien activitats fora extraescolars i el que havies de fer era el cotxe amunt i cotxe avall, el que tornem a dir, sort del cotxe, que ara anaven a francès, l'altre anava a dibuix, l'altre anava a una altra activitat, a música, i esclar, tot això els havies de portar, tot això aquí no es feia aquí a la vall, tu t'havies d'anar cap a l'altre, buscar totes aquestes activitats, i esclar, llavors el que havies de fer era unir a ball amb ells. Com vaig tenir un fill petit, després vaig plegar i em vaig dedicar plenament amb els fills. Al coincidir que era tan jove, era 19 anys que vaig parir, de 11 anys. Hasta els diumenges. Hasta els diumenges. I més vivint aquí, perquè vivíeu en el El diumenge és la tarda. A la tarda. Bueno, jo dic els diumenges perquè encara ara quan vaig tancar, els diumenges als dematins teníem obert i no em feia res el diumenge al dematí. Però quan me vaig casar, de matí i tarda, i el meu home anava a Olot a portar el jovent amb aquest autocar,
i ell anava al cine, perquè esclar se'n podia pas estar dintre l'autocar allà olot, s'anava al cine, i jo havia d'estar aquí a ajudar la meva sogra el diumenge a la tarda. Necessites una mica de la família que te vagi ajudant. També tinc la sort de la meva parella que també m'ajuda, si és el cas. Encara que hagués volgut, s'hauria vist estrany que ell baixés. O sigui, en aquells moments encara era molt marcat el que tocava fer els nens i les nenes, o els nois i les noies, o els homes i les dones, no? I però, esclar, tenir un fill darrere l'altre va ser impossible de compaginar la feina. Impossible. Els nens volen la dedicació perquè, si no, malament rai. Però també me preocupa una altra cosa, que ja no és només el món rural, sinó que és el món global, és que moltes joves no se'n donen compte i que en aquests moments estan carregant de cures, amb tot això de dir, ara amb temes de donem mamà fins que no s'acabi mai, cuidem els nens fins que no s'acabi mai. Sí, però resulta que un dia els teus fills volen, i tu, esperant que ells volin, doncs poder tu ja no podràs volar, no? I perquè els fills necessiten volar i necessiten la seva independència. I tu doncs has de poder, no pensar que d'aquí 10 anys ja la tindràs la independència, sinó que s'ha d'administrar aquesta independència, no? I aquí hi ha tot també uns moviments que venen molt de moviments alternatius que a mi a vegades m'espanten, em preocupen, perquè sense adonar-se estem perpetuant un rol que és, com te deia, molt més femení, en dir, no, és que els vull disfrutar, però és que resulta que en aquest disfrutar, que ara et sembla que disfrutes molt, pot condenar-te, diríem, la teva autonomia de futur. I aquest és un problema de la societat i que fa que la dona no siguem visibles o que no puguem dir, com te deia abans, a la plaça pública, en l'espai públic, no puguem, on ens diem, no, jo em quedo enrere perquè és que ja no dono per més, o després et converteixes en allò que és terrible, que són les superwomans, que dius, per favor. Llavors, quan va tornar, va provar de tornar a treballar ell, no pas quin és jo, i volia anar ell, però no veies, només el veies que provava d'anar a treballar, cap d'uns dies ja veies que li trobava la cara ben tacada. I vaig dir, saps què? Estigua't a casa i ja hi aniré jo. Jo crec que la part masculina té molt poca consciència de què vol dir exactament el patriarcat. A vegades diu, no, jo soc molt equitatiu, jo penso en les dones, però és que no és allò pensar, sinó és la naturalitat de les qüestions, no? I sota aquest paraigua, doncs a vegades les dones fa que també es deixin maltractar per aquesta societat patriarcal que els fa estar així a la reserva, no? Allò pensant-s'ho més, no? Sempre s'ho pensa més. Quan han de fer qualsevol qüestió pública, primer es pregunten, no sabré fer? Jo no sé si els homes s'ho pregunten, jo crec que molt menys que les dones. Nosaltres tenim acceptats, i cada vegada més, que el planeta necessita d'una biodiversitat, és a dir, biodiversitat, hi ha d'haver-hi diversitat vegetal, diversitat animal, hi ha una gran feina, diríem, en aquest fet. Però, com te deia, tothom pensa en aquestes biodiversitats, o aquesta diversitat, i no pensa que la primera que hem de salvar és la diversitat humana. Aquí l'hem simplificat molt, diem, no, hi ha dos sexes, l'home i la dona, amb unes estructures, i com te deia, això no té res a veure amb el sexe, té a veure amb el gènere, i té a veure, diríem, amb la posició que té cada gènere. I avui, doncs, hi ha una gran diversitat de gèneres, perquè la societat ha fet que florin aquestes diversitats, amb el qual el rol de cada un és diferent, i és aquestes especificitats les que hem de tenir en compte. El gènere masculí, el femení, els gais, les lesbianes, els transsexuals, aquesta diversitat és el que ens enriquirà. I, per tant, contemplar i interioritzar la diversitat de tots aquests gèneres com una forma normal de les nostres societats
aprenent, diríem, totes aquestes singularitats és el que ens farà rics. I em sembla que aquest és el gran problema, no? Si entenem aquesta diversitat i l'especificitat que tenim cada un, potser fins i tot en això que te deia ara dels rols de la cura, les acceptarem d'una altra manera, perquè si el rol de la cura està posat en valor, i per tant la societat ha admès que avui tenir cura dels avis, tenir cura dels nens, tenir cura de la llar és fonamental per a la societat. Qui el fa aquest rol? Una dona? Un home? Bueno, doncs hem de seguir fent les dones, a mi no em representa cap problema. Sempre que això permeti, com te deia, tenir una autonomia, tenir uns drets, tenir un reconeixement social i poder exposar-te, diríem, d'una manera per igualtat, que som iguals davant la societat. Hem de recuperar per la funció social i patrimonial que té aquesta població, el pagès i la pagesa, que és la de mantenir els nostres territoris vius. De fet, sense ells no hi ha paisatge, no hi és aquests mosaics agraris que tant ens agraden, aquesta diversitat. Doncs si no hi ha pagesos i pageses no el tindrem. Ja estem experimentant, diríem, una pèrdua de biodiversitat greu, doncs si aquí afegim, diríem, la pèrdua d'aquest patrimoni, que són els homes i les dones que hi treballen, això serà realment molt trist pels nostres mons rurals. Però et sembla que la vall pot seguir vivint de l'agricultura? Això la llarga diu dirà, però el fa feta que viure de l'agricultura es posa molt dura, És molt dura la vida. I viure, vull dir, un pagès, has de tenir molt de terreny o molt de bestiar per poder viure. No sé, jo no ho veig gaire clar. No sé. No li podria dir exacte, jo no vull dir que ja n'hi ha, Aquí mateix per aquí, a Verge, hi ha molts encara que ho fan, alguns, però... i que es mena, però... no sé, com mira, es menava més abans que trobo que ara, m'assemblen a mi. Per què? Perquè no hi ha gent. Potser ara sembla que s'hagi obert una mica. I ets conscient que estàs... A veure, tant com... que estàs col·laborant a produir aquest canvi a nivell social, que les dones sí poden portar una explotació, que tornar a viure al camp és una cosa factible que es pot fer. Ets conscient que estàs portant aquest granet de sorra o no t'ho has plantejat? No m'ho havia plantejat, però sí, clar, en part sí, clar, és demostrar-ho que es pot tornar a viure pagès i això sí que si ho pot fer un home, però també ho pot fer una dona. Sí, no pots aixecar un sac de no sé quants quilos, doncs en treus la meitat i fas 2 viatges. Aquestes coses no sé, tenen solucions, que no tot és la força. I capacitats, vull dir, tant capacitat per mi, intel·lectualment, tant capacitat d'estar un home com una dona.
No m'ho havia plantejat mai, però sí, clar. I soc perquè soc jove i he tornat al camp i a sobre no en vinc, i a més soc noia.